Detingut amb 19 paquets de cocaïna amagada sota el perruquí quan intentava agafar un vol. Increïble. La cocaïna que la Maduia amagada tenia un valor de 10.000 euros segons la policia de Cartagena, a Colòmbia. Si segons les proporcions anatòmiques grecorromanes un cos humà ha de contenir 7 caps, aquest devia fotre un cabolo com un grizzly amb mixomatosi. Has vist les imatges? Bueno, he vist és que jo no... Saps què passa? Que no paro molt d'atenció tampoc amb les notícies, saps? Vull dir, sí, he vist una foto, però no... He vist les imatges de com li extreien la cocaïna, que estava com... Ens hem d'imaginar unes pastilles de sabó d'aquestes que trobes als hotels, dures, i llavors era això, però a sota la perruca, entre el cap, que portava cap rapat i perruca, portava un bisonyer, doncs a sota anava tot reple de cocaïna, que... No m'ha semblat tanta, és a dir, jo no sóc expert en narcotràfic, però m'ha semblat que era molt risc per poca cosa, saps què vull dir? I jo no ho sé, però vull dir, has d'anar-hi nerviós, amb així cabeçut allà, quan t'han de parar per... Imagina't, quan el gos aquell comença a bordar, clar, què has de fer, no? Clar, les opcions de resposta al detingut, quan la policia duanera va provar el producte, perquè és sabut que a les pel·lícules, a la duana fan com les pel·lícules, o sigui, t'obren el paquet i se'l posen a la llengua a veure si és mata rates o cianur. Això ho fan, tots això, Sí. Llavors, tu què haguessis dit si et paren? Tres opcions. A, soc traficant de sucre llustre per ensaïmades. B, em van drogar, m'ho van posar sense permís i no sabia que ho portava. O C, a mi la caspa m'apareix amb bossetes. És que, clar, és tan flagrant... Sí, jo l'ensaïmada diria, m'agrada més. No sé, suposo que és tan flagrant que si t'ho agafes en conya, igual de treure uns quants anys de... No sé, no sé, per bon humor, no? No sé, bueno...